Més tard, estan encara en bàsquet, i en bàsquet escolar, l'Escola Pia es proclama campió de la Copa Col·legial, en el cas del Maresme. Sí, ha estat aquesta mateixa tarda, s'han anat produint eliminatòries. Avui s'ha disputat la final al Palau Josep Mora entre el primer equip masculí de Santana davant del de l'Institut de Premià de Mar. Al final, victòria pels locals, 55-44. S'han proclamat campions en un partit, però que han començat perdent per 0-10. Un partit, però, molt treballat, molt tens, amb molt bon ambient al Mora, amb més de 200 espectadors animant els seus companys de classe, un ambient espectacular en aquesta Copa que, per exemple, a Santana barreja estudiants de tots els itineraris del centre. S'ha fet un cribatge previ i s'ha conformat aquest equip que s'ha conjuntat amb els entrenadors Joan Aragón i Sergi Atienza. Ara jugaran la Copa a nivell català. Sembla que de primeres contra el Girona. Som una escola molt esportiva, és una escola on l'esport intentem que hi vagi al màxim a totes les etapes. Tenim els nostres cicles formatius de grau mig i superior d'esports, que som una referència, i tot ve una miqueta que els mateixos nanos van ser ells els que ens van cridar i ens va dir: escolta'm, volem jugar a la Copa Col·legial. Un punt complicat va ser, amb el gran volum que tenim d'alumnes, ficar una miqueta aquest filtre de qui pot jugar, qui no pot jugar, perquè tenim una demanda molt gran d'alumnes que volien venir en aquesta Copa Col·legial. Llavors, vam haver de fer uns paràmetres a partir d'aquí, unes convocatòries i uns entrenaments. Som una mica privilegiats de jugar aquesta final i tenim un equip femení que també ha fet un bon paper.